Exposició Els juristes de les llibertats catalanes. Amb motiu del Congrés Els juristes catalans i l'Estat, la Biblioteca de Catalunya ha volgut fer una mostra d'impresos i manuscrits dels lletrats catalans del segle XVI al XX. Els juristes són protagonistes de primera fila en l'ordenament que la societat estableix en cada època històrica. El dret viu a través dels advocats que el glossen, l'empren i n'aconsellen la progressió. La rellevància dels lletrats del país en l'empenta cultural i política per la defensa dels llegats històrics i la instauració d'institucions pròpies fa que el catalanisme no es pugui entendre sense ells. La selecció recull els autors i títols més significatius d'entre una gran producció conservada a la institució. L'exposició es podrà visitar fins al 9 de gener de 2013 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya www.bnc.cat.